Hola, benvinguts a Rocket Watch. Avui el que farem és un unboxing molt ràpid, serà molt ràpid, del Garmin Fenix 8. He tingut un capritxo i farem el salt, perquè jo fins ara portava, portaré el Instinct 2, que és aquest d'aquí. Però li falten coses, li falta la linterna, que té una linterna que és això, i entre altres coses, Per exemple, el mapa no té coses d'estil. És un pepino, el rellotge, però li falta aquell bastant, saps? I això. Espero que se'n vegi bé, la il·luminació i tot això. I això. Espera, obriré una llum més, per si de cas. Crec que ara es veu millor, Com ve la capsa? Doncs així. M'esperava una mica més gran o això, però és molt petit, és com un cubo, és un cubo, així que això. Com va? Doncs té com un skin, això, que així ja no serveix de res, i aquí és una capsa que està sellada per baix. Així que la reacció és la mateixa que vosaltres, Així que obro per aquí. Merda. I obro. M'he protegit. La capsa a dalt té com una mena d'esponja, un cartró. I aquí tenim el rellotge. Una pegatina i tot això. Ara el trec, que em podeu veure bé. Així. Sí, no? Sí, més o menys. Se'n veu bé. Uf. Hosti, que guapo, De l'engegar-lo i tot això ja ho faré en un futur. I us faré un altre vídeo amb un temps amb el Garmin Fenix 8, I aquest ja us explicaré algunes cosetes també. Aquest, és que té això. El mireu una mica. M'encanta això d'aquí, La corretja és una corretja normal i corrent, però té molt bona pinta, és molt xulo. Això ho deixo a part, i ara què més porta la capsa? La capsa és així, venia amb això al mig, amb el roig al mig, i ve així. I té com compartiments, Un compartiment i després té l'altre compartiment. En un compartiment porta el carregador, típic de Garmin amb tipus C. Així que, bien. Això és una cosa. Després aquí porta un llibret que és la garantia i les instruccions que tens aquí. Garmin Fenix 8. Amb unes instruccions bàsiques de com funciona el rellotge, la linterna i tot això. Us deixo així, per si ho voleu pausar i mirar. Això m'ho guardo i això no ho ensenyo. Que és un llibrot aquests de... Què passa si la bateria s'escalfa? Doncs això. És la garantia i tot això. A la caixa no hi ha res més, El
que sí que tinc a dir és que és molt xula, És molt xula. Per això, tot. Apartat, això. Ja tinc un, que és d'aquest. Però bueno. I aquest li vaig fer la modificació, aquesta, vale? I qualsevol persona que vulgui alguna cosa així, realment val la pena, perquè s'enganxa molt més a la muñeca i és molt més pràctic i més... és molt més còmode, vale? Que la corretja aquesta de plàstic. Per mi és més còmode, s'enganxa més i tot això, així que cap problema. Vale? I bé, amb això, que és per enganxar i de soltar fàcil, vale? De desenganxar fàcil, i ja està. És fer clic i ja ho tens fora. El que faré potser és ficar aquest d'aquí a l'altre Garmin a un futur i aquest ficar el vell, ja està. Vale, doncs anem amb el Garmin. Amb el Garmin l'estic desenganxant. La corretja és molt diferent que l'Instinct. Aquí no hi ha res, és per fer bonic. I aquí tenim el Garmin. Per ficar-lo en marxa i tot això... em sembla que aquí hi ha un quick release, que és això d'aquí, que no sé com funciona encara, però em sembla que apretes i surt. No com l'altre, que vaig tindre paciència amb un pin i fer així. Amb el triangle aquest d'aquí, fiques un pin, com una mena de palanqueta, i fas clica i surt. Aquest no ho té. Aquest és a l'antiga. Però bueno, no passa res, Me'l fico com el primer cop. Queda així. Sí? Doncs aquí ho teniu. És un tamany bastant ideal per a la meva muñeca. Ni és molt gran ni és molt petit. És un tamany acceptable. Per un rellotge així de muntanya, així del dia a dia i de tot això. Vale? L'altre m'anava bé, vale? Perquè és un tamany també espectacular. I això, me'l trec i així veieu el tamany de l'altre. Que no sé per què ho dic, perquè potser no us importa, però bueno. Doncs aquest. Mira, així també veieu com se fica i tot això. Bàsicament se fa així. Se fica bé. I s'apreta. Sí? Vale? I com que té un velcro aquí, doncs el pots ajustar la mida que vulguis. Vale? I segur que encertes amb aquesta tipus de cierre. Vale? Només dir-vos que des de la càmera no sé si què us sembla ni res, però des que ho tinc jo a la meva mà, ostres. Mira, aquí diu water 100 metres i dive 40 metres. 47 mm és aquest, vale? I després està el 52, que és encara més gran, però per la meva muñeca ja diem que és un tamany bastant important i no pot quedar tan bé. Té molta més bateria, però aquest té 24 dies de bateria, és l'Instinct 2, i aquest em sembla que són uns 18 dies, que també déu-n'hi-do per un rellotge. I amb tot el que té, saps? Així que jo crec que estic passant
d'un rellotge bo a un rellotge ja de molta canya. Així que moltes gràcies per veure aquest vídeo express i tot. Pues res, moltes gràcies, doneu like, subscriviu-se i ja està. Així que fins al pròxim vídeo, short o live, vale? Que avui, per exemple, tenim un live molt xulo amb el Marc Mateu, amb un convidat molt especial i que es diu Calvo Gamer. Així que ja sabeu, aquesta nit tenim un live important. Vinga, fins la pròxima i ja us informaré sobre el rellotge en un futur i us puc donar les meves idees, les meves sensacions i tot això. Adéu-siau.